A uns 3 quilòmetres del centre de Figueres en direcció sud i ben a prop de la via del tren es troba el mas i la capella de Sant Pau de la Calçada de propietat privada. Allà, des de fa 69 anys, s'hi celebra el tradicional aplec que organitza el Foment de la Sardana Pep Ventura. És sempre l'últim diumenge de gener i són moltes les persones que ho tenen ben memoritzat i s'hi apropen cada any. Aquest veí de Vilatenim ens ensenyava unes fotografies del mes de gener de 1962, fa més de 50 anys, que certifiquen aquesta tradició. Des de 11:45 s'hi han interpretat i ballat sardanes. A les 12 hi ha hagut la missa en honor de Sant Pau i, acabada aquesta celebració religiosa, novament a ballar sardanes i a comprar flaones. Aquest dolç farcit de crema és típic de la ciutat de Figueres i especialment aquest dia es consumeix com a postre, tot i que les pastisseries l'ofereixen tot l'any. La Cobla Foment del Montgrí s'ha encarregat d'interpretar sardanes de Viladesau, Saderra o Mar Rosa, entre d'altres.